L'ermita de Santa Anna és una realitat recobrada des de 1987 i forma part de l'itinerari borjà. És un edifici rectangular, orientat cap al sud i té 3 voltes de creueria. Va ser construïda en temps del pontífex Alexandre VI en el segle XV i conté els escuts de la ciutat, el regne i la família Borja. Des d'ací es contempla una panoràmica de l'Horta i més enllà, amb les comarques veïnes de Fonts. L'1 de maig es celebra la romeria, una tradició medieval d'ascensió de la imatge de la santa fins al santuari. Però els que mantenen una constant i secular relació són els llosers,